pèrdues, fins i tot moments plens de glòria i potència. Però també hi ha hagut un munt de somriures, abraçades, petites estones on hem estat xerrant del que és la vida. Hi ha hagut consells, rialles, silencis que ho deien tot. Moments plens d'alegria i eufòria, però també coses més que podríem anomenar ara. Durant tot aquest temps hem après a estimar-nos d'una manera abismal i ajudar-nos sempre que ho hem necessitat. Diuen que és llei de vida, sempre hi ha un final, que arribarà el dia on haurem de dir adéu sabent que ja no ens veurem més. És dur perquè després d'un adéu res torna a ser el mateix. Però nosaltres som els de la plena, estem plens d'esperança. Hem après a trencar la norma i a no creure'ns tot el que ens diem, tot el que ens diuen. I això ens ho heu ensenyat tots vosaltres. Per això mateix també podem trencar aquesta llei que diu que tot té un final. Per aquí no té de Déu en un fins després, perquè potser sí, s'ha tancat un transcurs de les nostres vides, un transcurs ple de records i vivències brutals. Ens hem fet grans i hem d'aprendre del nostre